我的子弟天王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 Començant la Setmana Santa recordant un fet que va succeir uns dies abans de Pasqua. El bon Jesús entrava a Jerusalem i els seus deixebles i els seus amics l'acompanyaren aclamant-lo rei. Hosanna en el fill de David, que és el que d'ell volia dir visca el fill del rei. Ventura, els soldats que eren romans no acabaven d'entendre aquest crit. Però els que volien que Jesús fos el rei d'Israel. Llavors, durant la setmana veurem que les coses van succeir d'una altra manera, però els cristians creuen que Jesús és el rei d'Israel i de tot el món. Començarem fent la bendició d'abans, després llegirem tros de l'Evangeli que vos recorda aquest passatge i llavors on anirem nosaltres a davant i nosaltres darrere cap a l'Iglesi per començar la missa. Preguem Déu omnipotent i etern. Beneïu aquests rangs, a fi que nosaltres, que acompanyam amb alegria el nostre rei, Jesús de Nazaret, el Crist, puguem arribar a la Jerusalem eterna per la bondat d'aquell que viu i reina pels segles del segle. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Quan eren a prop de Jerusalem, arribaren a Betfagé, a la muntanya de les Oliveres. Allà Jesús va enviar dos deixebles amb aquest encàrrec. Anau en el poble de Quidaran i trobareu tot d'una una somera fermada amb el seu pollet. Desfermau-la i duix-los. Si qualcú vos de res, respon-li que el Senyor els ha de menester, però els atornarà tot d'una. Tot això va succeir perquè s'acomplís el que el Senyor havia anunciat pel profeta. Digau a la ciutat de Sió, mira, el teu rei fa humilment a la seva entrada qual cant damunt d'una somera, damunt d'un pollí, fill d'un animal de cabra. Els deixebles hi anaren, feren el que Jesús els havia manat. Dugueren la somera i el pollí, els aguarniren amb els seus mantells i ell hi va pujar. Molta gent entapissava el camí amb els seus mantells. Altres tallaven branques dels arbres per encatifar el camí. I la gent que anava davant i que el seguia cridava, Hosanna en el fill de David. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna a dalt del cel. Quan hagué entrat a Jerusalem, s'agità tota la ciutat. Molts preguntaven, qui és aquest? La gent que anava amb ell responia, és el profeta Jesús de Nazaret, de Galilea. Paraula del Senyor. Germans, mos dirigim ara tots junts cap a l'Iglesia acompanyant a Jesús que entra a la ciutat de Jerusalem. Imitem el poble que clamava Jesús i caminem en pau. Thank you.
Thank you.